Sí, gràcies, senyora Conesa. El nostre vot serà favorable a la moció. Veiem com el megaprojecte del Ministeri de Foment de completar el quart cinturó entre Terrassa i Granollers torna a ressuscitar amb força i torna a amenaçar els nostres territoris. Volem recordar aquest cop que el projecte ve acompanyat d'una nova macroinfraestructura que ha començat a planejar la Generalitat, com és l'autovia Interpolar C35, un complement del quart cinturó que discorreria entre Molins de Rei i Sant Celoni i que afectaria també diversos indrets del Vallès Occidental i Oriental. Alhora, lluny d'aprendre de les conseqüències de l'esclat de la bombolla immobiliària, tornem a tenir als nostres territoris diferents macroprojectes que amenacen un gran nombre d'espais lliures, fomenten l'especulació i imposen un determinat model econòmic i turístic. El centre direccional de Cerdanyola, o el macroprojecte turístic i lúdic comercial al voltant del circuit de Catalunya, són només la carta de presentació de tot un seguit de projectes urbanístics locals i aparentment aïllats. Uns projectes que retroalimenten la presumpta necessitat de la B40 i la C35 i alhora són resultat de projectar aquestes infraestructures al nostre territori. Tot això és resultat d'un model territorial, social i econòmic que ve imposat des de diferents grups de poder que fan i desfan a casa nostra. El model porcionista de la Gran Barcelona concep les comarques del Vallès Occidental, el Vallès Oriental i el Baix Montseny com el pati traser de la gran ciutat i plaga el nostre territori de tots aquests elements que li fan nosa a la metròpoli o que permeten centrifugar part del seu model especulatiu i de turisme massiu que la caracteritzen. La proliferació de grans centres comercials, turístics i logístics són resultat d'aquesta falera depredadora tant de recursos territorials com també energètics i de qualitat de l'aire. Tornant a la moció, les raons expressades en els aterros són prou explícites, també evidentment hi donem suport. Sense voler afegir més argumentari, també volem posar en valor no només el fet que aquestes vies siguin gestionades per les administracions catalanes, sinó també, i de manera especial, l'instar que es fa en la moció al Departament de Territori i Sostenibilitat a comptar amb l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès i a convidar a la campanya contra el quart cinturó en el procés de redacció del Pla Específic de Mobilitat del Vallès. Gràcies.